L'Euroregió Pirineus-Mediterrània és un projecte històric i ambiciós de cooperació política. Formen part d'aquesta associació Catalunya, Occitània i les Illes Balears. Sota la presidència de les Illes Balears, en el període 2019-2020, s'han desenvolupat 8 prioritats en projectes que cerquen la millora de la competitivitat en el marc de la cooperació territorial europea i en els objectius de desenvolupament sostenible de la ONU. Des de l'Euroregió seguim actuant per aconseguir una major visibilitat a nivell europeu. En aquest sentit, amb el Comitè Europeu de les Regions, hem organitzat el 2019 la trobada anual a Palma de més de 85 associacions europees de cooperació territorial, durant la qual la presidenta Armengol va fer una declaració conjunta sobre la importància del paper de la cooperació territorial arreu d'Europa. L'Euroregió és present en 6 programes europeus i compta amb més de 40 socis de tota Europa. Ha participat en 7 projectes europeus que han aportat un total de 4 milions d'euros per als actors al territori. Samides és un projecte europeu del programa MED, innovador en Blue Economy, liderat per l'Euroregió. Aquest projecte ha aportat 1,5 milions d'euros de fons europeus per al territori euroregional. Els territoris de l'Euroregió necessiten preservar els seus recursos hídrics i molt especialment les Illes Balears. Per tant, els governs regionals impulsen l'ús eficient i racionalitzat de l'aigua. Gràcies al projecte europeu Watt Safe Reuse del programa LIFE, liderat per l'Euroregió, amb 880.000 euros de fons europeus per a tots els seus socis euroregionals, l'Euroregió fomentarà les pràctiques innovadores de reutilització d'aigua prioritàriament en el sector turístic. L'Euroregió guanya pes com un actor clau a la Mediterrània. Una prova n'és el partenariat amb la MedCop Alliance, que agrupa les xarxes més representatives de la governança multinivell mediterrània. A banda de la nostra presència a les xarxes, l'Euroregió actua per als ciutadans. Un exemple és el cas del projecte eHealth Eurocampus del programa Erasmus+, dirigit als professorat i als estudiants de les universitats euroregionals amb uns 400.000 euros d'ajuda europea. L'Euroregió esdevé un pol de cooperació de referència en la innovació, participant en projectes europeus com KISMI, un Interreg Europe per afavorir els ecosistemes d'innovació, o el Links Up, programa SUDOE per enfortir la internacionalització de les pimes i facilitar-ne el seu accés al finançament. Sota la presidència del govern de les Illes Balears, s'han fet 2 edicions del Premi d'Innovació Turística Euroregional, amb 14 empreses participants, i 2 edicions del concurs Miro Incube, amb 60 candidats. Il n'y a rien de plus précieux que votre temps, votre santé et votre sécurité. Nous avons participé au Miro Incube Hackathon à Barcelone avec cette idée en tête. Offrir aux lieux touristiques la possibilité d'informer sur leur taux d'occupation et le temps d'attente avant que les visiteurs ne viennent visiter un musée ou tout autre lieu touristique. Nous avons remporté le premier prix au Hackathon Miro Incube et l'Eurorégion Pyrénées-Méditerranée nous a aidés à agrandir notre projet. Ils nous ont apporté leur soutien financier et institutionnel. Nous sommes très reconnaissants du soutien que nous avons reçu. Merci et bravo à l'Eurorégion. El canvi climàtic i la degradació ambiental, i molt especialment el problema associat a l'aigua, representen els principals reptes de futur de la conca mediterrània. I és per això que l'Euroregió ha impulsat una convocatòria específica en aquest àmbit per al 2019. Els premiats són la Fundació Balmes amb els seus socis de la Universitat de les Illes Balears i d'Occitània. L'ajuda concedida per l'Euroregió ens permetrà crear i consolidar una xarxa d'experts amb els quals poder fer front a un dels reptes més importants que suposa el canvi climàtic a la regió mediterrània, com són les inundacions sobtanes. Davant el repte del canvi climàtic i la seva adaptació, l'estratègia de transició energètica dels membres de l'Euroregió es tradueix en una cooperació intensa entre els actors claus del sector, els clústers i les agències de l'energia dels 3 governs regionals, presents a la Fira Energaia el 2019. L'Euroregió porta 10 anys de valorització de la cultura, amb més de 1.500.000 d'euros d'ajuda, quelques 50 projectes i 500 actors de la cultura euroregional sostinguts.
En 2019, l'Euroregió fou premiada a nivell europeu per l'Associació de les Regions Frontalieres d'Europa, pel seu rol actiu per bastir palanques d'un costat a l'altre de fronteres mercès a la cultura. Soc artista, investigadora i curadora d'art i gràcies a l'Euroregió he pogut realitzar una residència de 2 setmanes a la Casa d'Artistes de Montpalau, a Menorca, i ha estat un espai en què he pogut tenir temps per desenvolupar la meva recerca artística. Els membres de l'Euroregió han sabut respondre de manera proactiva a la crisi de la Covid-19, posant en marxa un fons d'ajut euroregional de 700.000 euros per fer front a la crisi, però, sobretot, per anticipar els reptes de futur per als nostres territoris en el marc de la conca mediterrània i del continent europeu. D'aquí al 2030, l'Euroregió es compromet a desenvolupar una estratègia conjunta entre els 3 governs per millorar la qualitat de vida dels seus ciutadans, donant-los perspectives futures en els àmbits tan prioritaris com l'economia circular, el creixement blau o la integració social de tots en un projecte polític comú. L'Euroregió actua per tu. D'aquesta situació només ens en sortirem si sumem forces. A través de l'Euroregió, els governs de Catalunya, de les Illes Balears i de la regió d'Occitània hem creat un fons d'ajut euroregional doté de 700 000 euros a été créé, qui va concerner donc l'ensemble des acteurs de notre territoire et sur des thématiques aussi variées que la culture, le changement climatique, l'innovation, le tourisme ou l'enseignement. Ce fonds d'aide est donc la traduction de notre volonté de travailler ensemble, comme nous le faisons depuis de nombreuses années, travailler ensemble pour l'équilibre du territoire euro-régional, mais aussi pour montrer l'importance d'une coopération européenne renforcée face aux défis à venir. L'Euroregió actua, units fent front a la Covid-19.